aquí fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. La clau. Hola, Einstein. T'hem estat buscant per tot arreu. M'he passat tota la nit llegint el diari d'en Franz Hopper. Escolteu això. 6 de juny, 1994, dia 67. He descobert que el projecte Cartago és un programa militar per bloquejar les comunicacions. No és això, és més endavant. He construït un superordinador. He creat l'Ioko. I finalment un programa, el Xana, per destruir Cartago. 6 de juny, 1994, dia 639. És més endavant, encara. 6 de juny, 1994, dia 1265. M'estan vigilant, ara. És algú que em vol eliminar. Quan volia destruir el superordinador per eliminar qualsevol prova de les meves activitats, vaig descobrir una de les seves peculiaritats més fascinants, que podia retrocedir al passat. Això em va proporcionar tot el temps que necessitava per finalitzar el meu gran projecte. Era l'única solució que tenia per fugir dels meus enemics. 6 de juny, 1994, dia 2546. És aquí. Els escàners i els programes de virtualització ja estan a punt. D'aquí poques hores aniré a l'Ioko amb la Elita. Com jo, ella també tindrà la clau de l'Ioko. Tots dos en serem els amos absoluts i viurem junts per sempre. La clau de l'Ioko. És això el que el Xana vol robar de la memòria de la Elita. I què pot fer el Xana amb això? Escapar-se del superordinador i apoderar-se del món. Elita, t'hauries d'haver quedat fins al final. No m'has deixat temps per donar-te la bona notícia. Pel que es veu, jo estava equivocat des del principi. Sí? En què? Em pensava que el Xana li havia introduït un virus. I és per això que buscava un antivirus. Però gràcies al diari d'en Franz Hopper ara ja ho he entès. El Xana no li va introduir res a la Elita. Al contrari, li va prendre una cosa. Prendre? Què li va prendre? Encara no ho sé, això. És com si es tractés d'una part d'ella. I ho he localitzat al sector 5è. Anem-ho a buscar aquesta nit, després del ball de fi de curs, esclar. Genial! Aquesta seria la nostra última missió. I després disfrutaríem d'unes vacances ben merescudes. No ni parlar-ne! Què? Elita, espera. Què et passa? No vull tornar a posar els peus a l'Ioko mai més. Per què? Per què no hi vols tornar? Doncs perquè el meu pare em va robar la vida. Era un boig que volia jugar a ser aprenent de bruixot. Per culpa seva no sóc ningú, no sóc ni humana. Tot això ja ha passat. Recuperarem el que el Xana et va prendre, sigui el que sigui. Tancarem el superordinador i seràs lliure. I si alguna cosa va malament? Què passarà si el Xana s'apodera de la clau de la meva memòria? Molt bé. A tots els que anireu a la festa i que us falla una mica la memòria, us recordo que... Aviam, què era? Ah, sí, que al ball de fi de curs es castigaran severament les actituds indecoroses i provocatives, com també qualsevol conducta violenta i poc educada. Això és tot, passeu-s'ho bé. De moment, encara no tinc parella pel ball de fi de curs. Per sort, cap noia se'm resisteix. Magalí, vols ser la meva parella al ball de fi de curs? No et vaig dir que no em dirigissis mai més la paraula? Ai, perdona. I tu? Qui és la teva parella pel ball? Doncs precisament d'això et volia parlar. Hola, Yumi. Podem parlar un moment a soles? No cal. Ja veig què em volies dir. Ulrich! Què et semblaria fer de parella de la noia més maca del col·legi? Ja no pot, l'Anaïs Piqué va al ball amb el Christoph en bala. Em referia a mi, idiota. Què? Doncs, d'acord, seré la teva parella. Sí? De debò?
Que bé, fins aquest vespre, doncs. No t'entenc. Jo m'estimo més semblar un fracassat i no tenir parella que anar-hi amb la Sissi i semblar-ho igualment. Sisplau, calla una estona. N'estàs segura que no vols venir al ball amb mi? Seguríssima. Per què? Ja hi vas amb algú? Això espero. Ei, que heu vist la Elita? No. No ho entenc, no m'agafa el mòbil i el superordinador tampoc respon. S'ha espatllat? Podria ser, me'n vaig a la fàbrica. Inventeu-vos alguna excusa pels profes. Què, Ot? Ja has trobat parella per anar al ball? No. Ulrich té un regalet per tu. Què és això? Una sorpresa. Fins aquest vespre. Molt bé. Ja ho he captat. Què passa? Tu vas al ball de fi de curs amb en William, no? Ah, ves per on? De debò? Ja veig que no entendràs mai res, Ulrich. Com diguis un altre dels teus proverbis, et tallo el coll. L'Ulrich està molt enfadat. Avui no s'hauria d'haver llevat. Espera, en sé un altre. Perdràs la llum i si surts amb la Sissi. Deixa'm Aquesta en pau. noia és un vici. Això no és normal. Elita! Elita! Contesta'm! Sisplau, reacciona! Que t'has tornat boja? Per què ho has fet, això? Per salvar el món, per salvar-vos a tots. El salvarem plegats i després tindràs tota una vida per endavant, una vida on seràs feliç. Val més que et preparis. La teva enamorada ja et deu estar esperant a fora. Oh, prou! D'acord, ja me'n vaig. Qui sap, potser em trobo amb un cor solitari. Què hi és, la Yumi? Yumi! Ha vingut el teu nòvio! Toca el dos, Hiroki! Què fas aquí? No hauries de ser al ball amb la Sissi, ara? No, no m'agrada gaire ballar, i amb la Sissi encara menys. Per què has vingut? He vingut a dir-te una cosa. No agafes la trucada? Digues. Sóc jo. Ets al ball? No, no hi vull anar. Millor. La Elita i jo tampoc hi anirem. Vine a la fàbrica, tenim una missió. Avisa l'Ot i la Yumi, sisplau. D'acord. Ot, no has vist pas l'Ulrich per casualitat? No, i això que m'havia promès portar-me al ball. Oh. Hola, t'agradaria ser la meva parella al ball? D'acord, em dic Carla, i tu? Jo em dic Ot. Ot de la Ròbia? Per servir-te. Em sap greu, però ja tinc parella, saps? Ot, ets al ball? Sí, vull dir, més o menys. Perfecte, hi ha una urgència. Vine a la fàbrica, tenim una missió. No, ara que gairebé hi havia trobat parella. Aquesta missió és la bona. Recuperarem el que el Xana li va prendre a la Elita i el liquidarem per sempre. Seguiu-me, nois. Us ensenyaré el camí. Aneu amb compte. Transfereixo l'Ulrich. Transfereixo l'Ot. Virtualització. Heu arribat bé? Sí, perfectament. Transfereixo la Yumi. Transfereixo la Elita. Us envio els vehicles, també. Ja els teniu aquí. L'entrada del sector és en direcció nord-nord-est. No hi ha monstres? No? No us sembla estrany? No ho és, Yumi. El Xana no ens esperava. Tecleja el codi. Som-hi! Direcció 5è sector.
tens ganes de vomitar? No, aquest cop no. És justament això el que no entenc. Esteu a punt? Entro les coordenades de la sala on hi ha la cosa que li falta a la Elita. Preparats. La paret ja s'està obrint. Teniu 3 minuts per trobar la clau i aturar el compte enrere. Ja la veig. El lloc més inaccessible, com sempre. Vigileu! Fletxa làser! Bon dia, rampants. Cada dia sou més lletjos, Fletxa làser! Ja només us queda un minut. Meu ara! Super Sprint! Tot teu, Yumi. Yumi, només et queden 10 segons. Corre! Ja em falta molt poc. Molt bé, Yumi. A veure, qui vol baixar als inferns? No els hi volies ensenyar el camí? Doncs va! Jeremy, allà al fons hi ha una cosa que brilla. És això. Això és el que li falta a la Elita. Vigileu! Què? Fletxa làser! Corre, Elita! Fletxa làser! Val més que no ens hi entretinguem. Continueu! No. Jeremy, hem perdut la llum i l'ot. Ja ho sé. Agafeu allò i torneu cap aquí.
La sala s'està ensorrant! Sortiu! Ara no! Jeremy, això es posa malament. No t'ho pensis. S'està posant molt bé. Ah? Què passa? M'ho pots explicar? Les mantes les controla en Franz Hopper. Això és increïble. Correu! És una trampa! Ajudeu-me, sisplau! Aelita, darrere teu! No, no pot ser! Ho sento, no hi he pogut fer res. No! No! No, l'Aelita és morta! Però què? Què passa ara? El Shanna ja té el que volia. Ja té la clau de l'Yoko. Ara podrà abandonar el superordinador. No t'allunyis gaire, reina! Ai, és preciós! Quin nom li poso? Què et sembla, senyor Puck? Vol dir follet? T'agrada, Aelita? Gràcies, mama. És com les matemàtiques. Mira com ho faig. Me'n vaig a l'habitació. Vinga, surt d'aquí dins! Papa! Han vingut els homes de negre! Ja ho sé. Recordes on és el senyor Puck? Sí. Vine, corre.
Vine amb mi. Papa, on som ara? Al meu laboratori. Anem. A on? A un món on viurem lliures i segurs. Només tu i jo, per sempre. Fins ara mateix, reina. Fins ara mateix, papa. I ara què passa, Jeremy? És en Franz Hopper. Està restaurant tot l'Ioko. Ho veieu? És increïble! En Franz Hopper està salvant la seva filla. A la sala d'escàners, correu! Aelita! Jeremy. Sisplau, digueu alguna cosa divertida per relaxar l'ambient si no voleu que tingui una crisi. El meu pare s'ha sacrificat per mi i ni tan sols sabem si encara és a l'Ioko. Ja està. Massa tard, ja m'ha agafat la crisi. Tots els records de la teva vida a la Terra. Això és el que el Xana et va prendre per lligar-te a ell i tenir-te dominada. I ara el teu pare ha aconseguit tornar-te'ls. I ets lliure, Aelita. Però, per desgràcia, el Xana també. Tancar el superordinador ja no servirà per matar el Xana, Jeremy. I què farem ara? El que hem fet fins ara. Lluitar. És veritat que el Xana és més poderós, però estic segur que no és invencible. Si ell ataca, nosaltres contraatacarem. Trobarem la manera de desfer-nos del Xana per sempre. I farem tot el possible per trobar el teu pare, Aelita. Teniu raó. La lluita ha de continuar. Ben mirat. Enfrontar-me al Xana és la meva missió. No, Aelita. És la nostra missió.